M'agrada Menorca. A jo també m'agrada Menorca i per molt de motius. M'agrada per la força dels seus pobles. M'agrada per la política que pensa en totes les persones i en tots els veïns. Perquè és una illa acollidora i integradora. I perquè està formada per persones de diversa procedència, però on tots ens sentim menorquins. Que Menorca està massa protegida, diuen. Estem convençuts que el paisatge és un valor afegit i gaudir-ne d'ell és un luxe. Per això ens agrada cuidar i ordenar el nostre territori. Perquè es pot fer política d'una manera transparent i austera, propera als ciutadans, coordinada i planificada, dient les coses clares i donant resposta als problemes reals de la gent. Per una Menorca que aposta pel futur i la innovació, des del respecte en el seu patrimoni, connectada al món i ben comunicada amb unes infraestructures adaptades en el seu territori. Perquè els nostres fills i filles creixin amb il·lusió, amb una bona formació que els doni noves oportunitats, sempre cuidant el capital social i humà de la nostra illa. M'agrada aquesta Menorca. Sí, m'agrada la Menorca que regeix per la justícia social i l'interès general, sense corrupció, ni política ni moral. Mans netes en política. No renunciem a res del que som i encara volem ser. Som menorquinistes, d'esquerra i ecologistes i estem orgullosos de la nostra llengua i de la nostra cultura. Botiguers, pagesos, petits empresaris, entre tots hem de ser capaços de decidir el model econòmic i social que volem, com gestionar els nostres recursos, com generar llocs de feina. Perquè sabem que economia i ecologia han d'anar juntes. Una Menorca que vol enfortir els consells insulars des d'on, amb un finançament just i amb un municipalisme fort, poder decidir aquelles coses importants. Aquesta Menorca que posa les persones i el seu benestar com a prioritat, que suma il·lusions, sensibilitat, idees, persones. La Menorca d'avui, la que vol decidir totes aquestes coses i el seu destí sense imposicions. Aquesta és la Menorca que mos agrada. Ara toca. Més per Menorca.